Jo crec que l'Stevie és una mica també la gent. Bueno, la gent potser seria més el Ros, no? Però també hi ha una part de la gent que voldria entendre, no? Com l'Stevie intenta dient, molt bé, explica-m'ho, ho hauré d'encaixar, explica-m'ho, no? I mentre ell no pronuncia la paraula tràgica, jo l'estimo, va ser una epifania, el que vaig sentir no ho havia sentit mai, jo puc anar encaixant, amb ràbia, amb com pugui, però dic, bueno, és allò que sempre dèiem, no? Jo diré, anem al psiquiatre, no? Que et curin, fill meu, i intentarem seguir. Però clar, quan ja es passa a l'altra banda de l'amor, no. Aquí no. Clar, i perquè és curiós, l'autor és molt hàbil i el públic, tu podries dir, escolta, molt bé, ell ha tingut un moment que, per no fer spoiler, amb la cabra, hagués pogut dir, ho deixo i segueixo la meva vida, perquè sé que em posaré en un merder. Algú pot pensar això, però l'Albi ve a dir, i per què ho ha de fer? Per què no pot fer el pas endavant? Que molesta, perquè ha de molestar. Entrem a la zona aquella d'allò, per delicadesa he perdut la vida, per agradar aquest, per fer això que no tocava. L'Albi, en el fons, l'essència una miqueta és a dir, no. Clar, és això. Clar, passa que les conseqüències de fer un pas així són molt bèsties, evidentment. Però aquest és l'interessant, el que de cop penses. No, i que són una parella que ho té tot. Són intel·lectualment potents, són gent culta, han tingut una vida bonica, tot bé, i en el millor moment de la seva vida, un moment àlgid, de cop penses, bueno, de cop s'ho ha permès. I ella ho censura total. Jo vaig llegir un autor que parlava sobre aquesta obra i deia o els dos se suïciden al final o hauran obert una porta que els permetrà seguir, tant un com l'altre. Perquè s'han passat totes les línies vermelles i a vegades, no? A vegades potser està bé passar-se alguna cosa, no? Per un matrimoni com ells, que no se n'havien passat cap, perquè l'homosexualitat del xaval la porten d'aquella manera, també. Són molt progres i ho accepten tot, però és un fill curiós. No, per això et deia que li han passat anys.